I marxo ja cap a la taula de la tertúlia. Avui una tertúlia plena de temes. Ens acompanya, a més, la Montserrat Carulla, Joan Font, Isabel Clara Simó. Bon dia, benvinguts. Passa cap aquí, senyora Moliner. On eres? On eres? No pots dissimular. Estava fent unes tasques. Bon dia, benvinguts i bon any per tots. Moltes gràcies, igualment. Què tal heu començat l'any? Bé, molt bé. Encara no heu tingut temps d'anar de rebaixes. No, però hem fet efectiu allò de dir salut, amor i feina. Ai, sí. Això és molt important. Avui la pregunta que estem plantejant als nostres espectadors és si heu deixat alguna coseta d'aquelles que us feia il·lusió i heu pensat, mira, calla, això de moment m'ho reservo, m'ho guardo per si me'n vaig de rebaixes, que comencen avui, per cert. PT, bon dia, benvinguda. Tu vas de rebaixes, no? Bon any. Posem que sí. No, tu no, tu no. No. Tu no, perquè ho trobes de populatxo, una de rebaixes. Sí, però no. Tu vas que sigui molt car. No, saps què? Jo ja tinc seleccionades algunes peces de roba que m'interessen. Però no és allò anar de rebaixes, no. Tu vas al tot a mil, la botiga és tot a mil. Heu tingut oportunitat, no encara, d'anar de rebaixes, però no sé si n'heu guardat alguna d'aquestes peces, deia. No. Jo tinc pensada una tablet. Una tablet? Però les tablets les rebaixen, també? Suposo, eh? Jo confio, I si no, cridarem. No, és que jo a vegades em trobo, jo, Isabel, a vegades em trobo que a vegades entres a la botiga i dius, no, això no està rebaixat, aquest tipus de productes no. És veritat. Jo penso que sí, que hi ha promocions, bé, hi ha diferents maneres de dir que són rebaixes, no? Jo demano tot el res, eh? Sí. Jo de rebaixes no hi vaig, però de sobte passo per una, clar, un establiment, veig alguna cosa, història, entro sí. I me la compro. Però jo sortia amb mentalitat de rebaixes, no hi vaig. No. I dic, mira, això m'ho puc comprar més barat. Doncs aleshores hi vaig. Però sí, o trobes aquella cosa que t'ha interessat i sí, no t'has comprat que, fins ara. Perquè era caríssima. Sí, sí. Rebaixes de botigues de vins, que vaig de vegades. Ah. Sí, a les rebaixes. N'hi ha, sí. Sí, i tant. Jo també, sí. Jo això sí que ho faig, veus? També, i després parlant d'aquest tema, hi ha vegades en moltes bodegues que tenen un tipus d'ampolles que no les poden vendre, pel que sigui, perquè estan allò al límit o l'etiqueta no està bé, et surten vins esplèndids, amb uns preus que estan molt bé assequibles, i que dius, val molt la pena. Sí, si n'hi ha més d'una, normalment. Tot plegat vol dir com estem tots els tres de butxaca, eh? Sí, ara s'ha d'aprofitar, eh? De tota manera, després dels dies que hem viscut, una mica també de saturació, no sé si també us hi heu trobat de dir, ara ja tenia ganes de tornar a la meva rutina, sí, i a la meva mongeta verda i patata. Sí, moltes ganes. Jo ara estic una mica amb sensació de ganes de silenci al migdia i de reposar una mica de gent. A veure, és per la fractura social, els nens a casa hi contribueixen, també. Sí, que tot ajuda, no? Però és també la qüestió de l'ordre diari, del ritme. Sí. A mi em deixes contar una anècdota personal, perquè estic al costat de dos grans dramaturgs, i jo crec que seria molt escaient explicar-ho. El dia 1 vaig anar a celebrar el cap d'any a Figueres, a un restaurant que es diu Antaviana, i el cambrer que em va atendre era l'Àlex Casanovas. Mira, doncs això que vaig llegir-ho jo aquest estiu, ho vaig llegir al diari, no sabia que l'Àlex Casanovas continuava en aquest restaurant. Sí, sí. Vull enviar aquí. És molt lamentable. No. Perquè un actor com l'Àlex, que hagi de fer de cambrer, que és una professió digníssima, molt digna, però que la seva és actor, vol dir que alguna cosa greu està passant. Com estem de malament en el nostre país. I la dignitat de l'Àlex, també, de lluitar com ha pogut. No, mira, jo considero que sigui valent i que digui jo per mantenir la família treballo en el que sigui, em sembla admirable. Ara, és imperdonable que aquest país nostre, que a més genera tanta riquesa, tota la riquesa se'ns escapi i no la disfrutem nosaltres. Home, és que també diu molt... I que la cultura sigui un... Un afegit, una cosa de més a més, que tot l'últim. Bé, però saps què passa? Que jo penso que si realment fóssim independents, la cultura nostra la podríem afavorir. Santa paraula! Escolta una cosa, jo és que justament quan he dit que ho havia llegit a l'estiu, la meva sorpresa ha estat que ara encara hi hagi tornat, o és que potser ja no ho ha deixat, és a dir, que... Quants Àlex Casanovas? Perquè si l'Àlex Casanovas, que té un món en el món de l'escena... I una cultura immensa teatral. I aquest nivell de teatre, imagina't quants Àlex Casanovas més desconeguts que ell
I deuen haver fet de cambrers o altres tipus de professions. Però digueu-me, quantes produccions teatrals es fan avui dia? És que no es fa res. Perdona, hi ha uns pressupostos miserables. Hi ha uns pressupostos i, a més a més, quan es fan els números, quants actors es poden contractar i, si no, no surten els números. Jo també vull dir una cosa, que la professió de cambrer és tan digna com la d'actor. No ho hem posat en dubte. Però hi ha moltíssima gent que serveix per cambrer i molt poca gent que serveix per actor. Per tant, aquí sí que hi ha una especialització. En tot cas, fer de cambrer, no tothom serveix per fer de cambrer, tothom... No, però hem entès el que deia l'Isabel. Però l'Helena deia una cosa, i és veritat, aquestes festes, també el materialisme aquest dels regals tangibles i de comprar-se roba, tota mena de coses, de productes, doncs potser una solució per la cultura també seria comprar aquests intangibles, que és cultura, per exemple, moltes vegades. Tangibles pot ser un llibre, però també una obra de teatre, pot ser... Una exposició. Que hi ha ofertes culturals per regalar. Aquí a aquest país nostre això no hi ha tant costum. A fora hi ha més costum. A fora hi ha més molta costum. Però que regalen una targeta com aquesta. Sí, un val per anar a un concert. I hi ha uns lotes. És molt bona idea, tu. Lotes que vas al Liceu, que vas al Nacional, que pots anar... És igual, no? Qualsevol lloc, una exposició, i et regalen això, i tu pots fer una activitat cultural durant uns mesos de l'any. Jo fa molts anys que per Nadal no faig regals. Em nego. Quan els nens eren... Com ho has aconseguit? Ah, sí, sí. Perquè jo ho demano per molts anys. Però no és fàcil que tots demanem els Reis, no? Els Reis quan hi ha petits en una casa. I el tio. Aleshores, per descomptat, els Reis venien a casa. I el tio també el fèiem cagar, però pels nens. Jo, els grans, fa molts anys que no els hi faig. Això, però molts anys. No faig... Nosaltres no demanem els Reis, però costa res. Aconseguir escapar d'això, perquè sembla... L'altre dia nosaltres parlàvem del dol per Nadal, perquè el dol és molt present a les cases, perquè és justament quan totes les ferides estan a flor de pell. Van ser moltíssimes les persones, les trucades que hi va haver de gent que està en aquesta situació tan delicada. Doncs és l'altra cara, i et deien, és que no podem escapar del consum, perquè vagin on vagin, que si els llums, que si els comerços, que si encara no han acabat el Nadal, que ja tornem i estem amb les rebaixes, vull dir que és una llau d'inputs que t'arriben i que d'això és molt difícil sortir-se'n. Però se'n pot sortir. Sí, tant. Però t'ho diré una cosa, veure els armaris de joguines de les criatures fa una mica d'angúnia, eh? Sí, perquè semblen... A vegades semblen un supermercat, eh? Arriba un moment que s'ho miren tot i no saben què fer. Llavors es barallen amb els cartrons de les joguines. Sí, sí, sí. Home, més una vegada el cartró, em va passar l'altre dia, el cartró, el que era la capsa, on que era gran... Era més atractiu que el contingut. S'hi posen a dintre i era... Mira, era un carretó per poder tirar amunt i avall. Rebats que es podien fer per aquestes festes, per exemple, comedians, 40 anys sonant. Això fa molta il·lusió, eh? Això m'ha fet molta il·lusió, eh? Ho dic de debò, perquè hem fet la pel·lícula, no? Vam fer el documental de 40 anys i tal. Però la música de comedians sempre ha quedat a un... És lògic, també, amb un grup de teatre, on la imatge... I és vital, la música de comedians. Penso que és... Si es fessin el tant per cent, és més del 50%. El que passa, clar, que la imatge som nosaltres, no? Sí, sí, sí. I, per tant, em va fer molta il·lusió, i com celebrava els 40 anys, de les primeres coses que vaig dir, si m'agradaria fer una recopilació de les músiques, perquè, a més, n'hi ha, de debò us ho dic, i que és molt bonic, saps per què? Perquè comença a l'any 73, o sigui, Jurassic Park, com vam començar, i arriba fins ara, fins al 2012. I per tant hi ha tot... El Solet, el llibre de quan és? El llibre és del 80-81. Del 80-81. Surt aquí, en aquesta portada. I no heu pensat de tornar-lo a fer, aquest llibre? És impossible. És impossible per car. Van venir els japonesos, que estaven, però bojos, estaven al Museu d'Art Contemporani de Tòquio, estaven en molts museus d'art contemporani, i van venir a fer-lo, allò, en sèrio, va, mirem-ho, amb les edicions a l'Eixample, i tal. I no hi va haver-hi manera, perquè és artesanal. Com guardes un perfum a dintre d'un sobre, com poses, encartes el sobre a dintre, com fas la llauna, no?, la portada de llauna. Ara estic veient uns capgrossos, però m'ha semblat veure el capgross de la grossa, o és que jo tinc de formació professional? Perdona, però m'ha semblat que hi era, Helena. Perdona, el tenim nosaltres. Ah, és que l'acabo de veure. Jo l'acabo de veure i dic, igual és que sigui jo, però tinc els ulls. Tenim molta sort, no? Bueno, sí, tenim sort, ara que ens toqui, però la sort la tenim. Doncs aquest disc ha sigut possible també perquè la Fundació SGAE va apostar per
per fer-lo, perquè, clar, és un cop... I tot és de cartró, tot. Mm-hmm. Si no hi ha... És una, tot és reciclable, tot es pot... I és un viatge perquè, clar, hi ha 20 autors, 20 compositors, des de l'Amargós, des del Santos, des del Calduc, des del el Jordi Sabater, bueno, és que, clar, tots, el Quim Mas, el Carles, el Meua... Sí, hi ha quantitat de músics. Que difícil deu ser, també, trobar la música, quan tens l'espectacle, dir, ara això com ho hem d'acompanyar, no? De dir, tinc dos o tres músiques, aquella selecció final, el que demanes opinions amb un, amb un altre, això hauria d'anar més per aquí, o potser aquell compositor que t'ha fet una música... I no s'acaba d'ajustar allò que tu havies plantejat. Passa, és evident que passa, no? Però normalment ja tens una experiència, no? I gent, sobretot al començament, que la gent vivia amb nosaltres, els músics ja formaven part del col·lectiu. Jo penso, Joan, no? Perdona... I llavors naixia... Jo penso que ells tenen un secret. Ells tenen un secret, que és que han creat un estil. Ah, i quan crees un estil, la música va dintre de l'estil. Home, és que per això dic que vivien amb nosaltres, clar, ho creava... Clar. Hi havia una època que, teatral, que era formidable, que... Un dia dèiem, avui comencem amb la imatge, val? Comencem amb la imatge. Per tant, tu creaves imatge i els altres se supeditaven a les imatges. M'explico? Sí, tu podies sortir... Hi ha una imatge tan preciosa com que un dia l'analitzaran, quan estava a Comedians, es va posar un cangros i va fer un striptease integral. En sèrio? I és de les imatges més... Quina més... passada. I després el Fermí Reixac. Era... El Fermí Reixac el va començar, el va veure... I, imagineu-vos dos caps grossos, per exemple, i aquest dia la música anava a darrere. O sigui, l'important era... Però hi ha dies que fèiem al revés, que dèiem amb el Ramon Calduc, no? El júnior deia, Ramon, comença la música. I nosaltres escoltàvem, i a partir de la música creaves la imatge. No? És totalment al revés. I a vegades, conjuntament, o sigui, anàvem creant les dues històries junts. I després, per exemple, a les Olimpiades, amb l'Amargós, amb el Joan Albert Amargós, que volia fer alguna cosa simfònic, que no havia fet mai, i amb l'Amargós ens va allà al piano, jo li explicava la història, i tots dos, o sigui, l'Amargós al piano, jo, va, i aquí la lluna ha de volar per sobre, i els planetes, i no, la dansa del de tal, i ell anava fent, no, però això ha de durar uns 10 segons. No, Joan, 10 segons, sí, perquè si no ja es fa llarg, i ta, ta, ta. I vam composar, i ell sempre explica... que va ser com una borratxera que al cap de 3 dies la base la tenia feta. I amb el Cristian Escrivà, que us porteu entre mans a Singapur? Què esteu creant? És un projecte dolç? Què esteu pensant? Han anat a Singapur perquè és un país ric. Sí, home, clar, t'ho diràs. Doncs és així, perdona. Les últimes històries que hem fet nosaltres han sigut molt a l'Orient, perquè és un tia diners i on et volen, a més et criden, no? El Cristian Escrivà obre una via a l'Orient i no volia fer només una botiga, sinó que volia fer tota una moguda. I és un desembarc molt bèstia, és com una fira d'aquest món Escrivà, no? Jo havia treballat molt amb el seu pare, amb el Toni Escrivà, ja. Sí, fèiem fer moltes animals. I vam crear junts aquells pastissos que exploten. Que és brutal, això és de les històries, perquè el pare Escrivà estava fantàstic, era un home d'una... Una vitalitat expansiva. I una creativitat. I ara el fill, el Cristian, continua exactament igual. Sí. Clar, fa pastissos que són murals. Preciosos. Que és brutal. Sí, sí. Paisatges immensos. I, bueno, llavors fem... com vuit, és com una fira de mostres de tot el món Escrivà, i nosaltres, que hi hem col·laborat tota la vida i estem junts, li fem una mica la part de l'acting, l'actuació, no? Portar la gent, imatge, per una lluna que menja pastissos, la lluna clàssica de Comedians, aquella tan arta que cobra els ulls i que mira, no? Doncs menja pastissos, doncs surt globus de colors, un altre, fan passar el món dels animals, hi ha els animals del llibre de les bèsties, no? Que vam fer del Ramon bestiari, Llull, el bestiari, sí. Nosaltres el que li fem, hi ha un teatre de la xocolata i és les ombres, no? Com explicar la xocolata amb ombres. M'encanta, això hi ha un teatre de la xocolata. Sí, és un teatre de la xocolata. Escolta, Joan, molt bé, molt bé. Ara confessa una cosa. Has sigut sempre fidel quan heu posat veu al català? Sí. Mira, alguna vegada no? Home, alguna vegada segurament que no. T'ho he preguntat perquè ho heu de tenir controlat. No, segur que ho heu de tenir controlat. Però normalment sempre que hem pogut, sempre hi hem anat pel món. Per exemple, el llibre de les bèsties, hi havia lloc que te'l demanaven en castellà, a fora, i era normal, perquè era més conegut la llengua, i em semblava que era el que tenien que fer. I en molts llocs que dèiem... No estem en contra de cap llengua, nosaltres. No. Hi ha altres llocs que dèiem, us fa res en català i en castellà, per exemple, a Alemanya, concretament, i van dir, ah, no, en català, que així sentirem el so, perquè ens és igual... I llavors feies en català. Tampoc no tenien ni el castellà. Clar, i llavors feies en català, no? Però sí que és veritat, a més ens hem apropat, hem fet també espectacles en anglès, hem fet espectacles en francès, ens hem apropat al màxim possible. Bé, a més, no hem sigut un teatre molt de text, i les vegades que hem fet text, ha sigut molt important respectar al màxim l'original del text, no? El Ramon Llull, és el que comencem, i per això...
o sigui, ho fèiem el màxim en català possible. Doncs no? Les músiques de Comedians, 40 anys sonant, és un bon regal també, ara que continuem aquesta època de consum ara de rebaixes. Doncs de rebaixes. Doncs aquí tenim aquest CD i també tenim... També es pot haver fet aquest regal i es pot continuar fent aquests dies, perquè al Teatre Romea, durant dues setmanes més, tenim l'obra La iaia, escrita pel teu fill i que interpretes amb el teu net. El meu net, sí. I què és, a veure si ho aclarim, és l'última obra de teatre que et planteges allò de portar a l'escenari, però que no et tanques les portes? Mai s'ha de tancar del tot una porta, però sí. Penso que he fet des dels 15 anys que faig teatre, n'he fet molt. Quina passada. I estic fent això en plenes facultats. En plena forma. En plena forma. I, és clar, no vull arribar a aquell punt que ja no estàs com hauries d'estar. I aquell comentari que diu, ai, tan bona actriu que era, quina llàstima. No, no hi vull arribar, això. Me'n vaig satisfeta de la feina que he fet. No vol dir que no continuï treballant, seguiré fent televisió i cinema se me'n surt. Continuaré anant pel país amb els meus discursets independentistes. Continuaré fent coses, moltes coses. Molt bé. Però el teatre... Mira, el teatre ha sigut tan important per mi que no vull deixar-lo decrèpita. Vull dir, vull deixar-lo... Que tinguin un record meu, encara viu i il·lusionat i amb ganes de seguir vivint i de seguir lluitant, però sense sentir que... vaig deixant les meves facultats pel camí. Jo crec que hi ha un termòmetre de Montserrat que no falla, que és la teva veu tan peculiar, és aquesta veu que ens ha enamorat a tots, i aquesta veu la tens exactament ara que fa 40 anys. Sí, sí, però... I això, per tu, jo crec que ha de ser un termòmetre bàsic, no? Sí, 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 no ho és. Home, perquè pots tenir algunes errades de memòria, però per això hi ha els apuntadors i tot això. Sí, però ara ja no n'hi ha d'apuntadors, eh? Ara sortim un teatre, jo sempre dic que és una plaça de toros, i estàs tu i el toro. Sí, sí. I si no tens bones cames, t'enganxa. I el teatre, si no tens bona memòria, també t'enganxa. Absolutament. El teatre és d'un risc increïble. Això és el meravellós del teatre, no? El meravellós del teatre és que hi ha una màgia entre aquells que estan a baix i tu, que hi ha silencis... Hi ha silencis que dius... I un riure és compartit. Hi ha silencis que dius... Ara són tots meus. Els tens tots a la mà. Són tan teus i estan venint. Aquesta màgia que hi ha entre dalt i baix... I el risc, el que deia ara tu, l'Helena, el risc d'un dia que no estàs bé, d'un dia que estàs cansat... I que no pots dir com a televisió que dius, tallin, no, allà no ho pots dir. Us heu fixat que precisament el teatre és allò que més odien les dictadures? Clar. Perquè és el directe, són tres dimensions, passen per gent, és que passa, clar, tu pots canviar. És l'enemic públic número 1 d'una dictadura. Sí, sí, sí. Inclús que tu pots tenir tot el guió fet. Sí, sí, clar, i fer una altra, no quantes vegades ha passat, no? I les èpoques que hi havia en censors teatrals que venien a veure l'assaig general, i aleshores deien això fora, això fora, això fora. I el dia de l'estrena, com que sabíem que eren allà, doncs... No ho dèiem, però l'endemà ho dèiem tot. Ja s'introduïa tot. Ho dèiem tot. No, no, deia... Venien al cap pel·lícules que parlaven justament d'aquest poder del teatre en èpoques de dictadures. A dalt de l'escenari s'havien dit coses... Tu surts i, clar, i canvies, no? La gent, no sé, nosaltres mateixos, ara amb allò de la iaia, la gent dreta... emocionada i dreta, aplaudint. És que a més és molt emocionant. Aplaudint un text, aplaudint una feina. És que a més tothom estima molt la Carulla, eh? Home, i està actuant, a més a més, amb el seu net, i allò que té de tenir una força. Però és que ens ha robat el cor a tots, la Carulla. Sí, però és que ja no és solament una cosa... És que aplaudeixen allò que no volen perdre. Clar. Que és el nostre teatre, la nostra gent, la nostra cultura. És això el que aplaudeixen quan es posen tot el teatre dret aplaudint, que és una cosa que emociona, eh? Jo he de fer un esforç per no plorar. Això un no s'acostuma mai, no? No, no s'hi acostuma mai. L'emoció no es frena mai, vull dir, la tens o no la tens. El Carlos Santos deia una cosa, diu una cosa que és admirable. Carlos Santos és un geni. Que el comencem, diu, abans de començar el teatre, abans de començar, la gent tindria que aplaudir, cridar, per l'esforç que representa aquesta obra i el risc i l'aventura. I després, al final, si no t'ha agradat xiular o criticar, però que al començament... I és una mica el que passa a l'òpera. A l'òpera, una mica, el concepte de l'òpera, que és com, clar, que hi ha orquestra, que hi ha tal, que hi ha tanta cosa... La gent aplaudeix, quasi l'esforç, no? Però també sou uns privilegiats per ser allà dalt.
T'ho dic perquè... Home, clar. Jo me'n recordo, quan... me'n recordo que jo era joveneta i volia fer teatre i la meva mare em va dir... Què s'ha perdut? Aquella cosa... perdut el petit? No, sempre ho dic, segur que ho he dit alguna altra vegada, aquella cosa tan petit burgesa de dir no, tu pagaràs l'entrada però no faràs el burro del de l'escenari. I sempre li he dit, si jo hagués disfrutat tant estant allà dalt, saps? Vull dir, perquè considero que és un privilegi poder... El que deia la... Mai és tard, PT. No, però... Però sabeu una cosa? Que quan jo vaig començar a fer teatre, ens dedicàvem al teatre la gent humil. Els burgesos, la gent amb diners, els seus fills no feien teatre. Érem els fills dels treballadors, ells hi anaven. I els treballadors fèiem teatre. Per això jo sempre dic, que em diuen, és una dama del teatre català, i no em digueu dama, no em sona res. Soc una dona treballadora del teatre. I que ens ho hem currat. Escolta, Montserrat, i com es prepara un per aquests últims dies dalt de l'escenari? Perquè ara anireu de gira per tot Catalunya. Sí, farem un any quasi de gira. Però bé, allò que saps que és com una mica la teva última obra en escena. Doncs molt bé, perquè penso que he deixat de fer moltes coses, perquè he tingut sempre molta feina. No he pogut llegir tot el que volia llegir. No he pogut viatjar. No he pogut estar massa pels meus. Sovint, doncs, em passo dies que potser faig una trucada o me la fan, però que no veig els meus. Per tant, em podré dedicar a tot això. I a llegir, sobretot a llegir, que jo havia llegit moltíssim i que ara un llibre em pot durar 3 setmanes o més. Però clar, que també el teatre t'ha obligat a llegir, vull dir que has llegit altres coses, obres, no? Sí, sí. De teatre n'he llegit moltíssimes. Bé, avui també és un dia per parlar de cinema, perquè ja tenim les pel·lícules nominades als Goya, PT. Tenim, fa tot just una horeta, han sortit les nominacions. Sí. Molt bé. El Quim Gutiérrez ha sigut un dels actors que ha llegit aquestes nominacions, i per cert que ell era candidat també per una actuació a 3 bodes de Mas. La pel·lícula amb més candidatures, La gran família espanyola. Ja podíem sospitar-ho, perquè és una de les més comercials, la que més s'ha vist potser als cinemes. Té un títol no massa atractiu. No. Per què? No, perquè sembla que sigui... Perquè sembla una cosa com una mica bleda, no? Sí, és una comèdia. Som una família, no? Però passa el Mundial de Futbol i crec que no és tan espanyolista com sembla la pel·lícula. Així el títol ho és. No, és una comèdia. I tot té cabuda. Vull dir que tot té cabuda. Imagines com una lectura irònica. Les Brujas de Zugarramurdi, de l'Àlex de la Iglesia, també amb 10 nominacions. Aquesta és molt interessant. Aquesta també, a més, amb la sorpresa d'Alberto Romero com a candidat a actor revelació, que trobo que també està bé, un candidat català. Parlàvem de fer coses aquí. Aquest any potser no hi ha una collita massa catalana de nominacions als Goya. Hi ha hagut anys millors. Què més? Caníbal, també amb 8 nominacions. 15 anys i un dia de Gràcia Queregeta, amb 7 nominacions. La herida, de Fernando Franco, amb 6 nominacions. I Vivir es más fácil con los ojos cerrados, que va venir aquí al programa, de David Trueba, també amb 6 nominacions. Pel que fem... Mira, Maribel Verdú, que la veiem ara, és també candidata a millor actriu de repartiment. I dic que Nora Navas, que també va venir al programa, és també candidata per Tots volem el millor parella com a millor actriu, la pel·lícula de Marc Coll. Aquesta seria una de les pel·lícules candidates, no a Goya, però vull dir que té premi amb la figura de Nora Navas. I què més? Doncs... La Marc Coll m'encanta, eh? Un poquet més haurem d'esperar que el dia 20 de gener es facin... Doncs sortirem de dubtes el 20 de gener, de seguida tindrem oportunitat d'escoltar a la senyora Moliner. També sabrem que ha dit el president Mas que compareixia avui després de la primera reunió del Consell de Govern, com sabeu. Hi havia també conferència de premsa conjunta d'Alfredo Pérez Rubalcaba i en Pere Navarro, després d'una executiva conjunta que hi ha hagut també dels dos partits, del PSOE i del PSC. I connectarem en directe tant amb la Sarsuela com també amb Palma de Mallorca, perquè, com saben, avui s'ha tornat a imputar a l'infanta Cristina. 2 minuts de publicitat i ens hi posem tots aquests continguts, que són molts. Fins ara.